Fa 3 anys que vam entrar al govern perquè teníem les idees clares i perquè sabem que des del govern és des d'on es poden fer realitat els projectes que tenim per millorar la ciutat. Sabem que volem una ciutat amable, una ciutat propera i una ciutat amb identitat pròpia. I sabem com podem fer-ho, treballant colze a colze amb les entitats, per exemple, o promocionant el comerç de proximitat. No és per casualitat, doncs, que tinguéssim uns grans projectes. Transformar el centre de la ciutat en una gran illa de vianants ha permès que cada vegada més rubinencs i més rubinenques decideixin comprar, que decideixin passejar pel centre de la nostra ciutat. O, per exemple, la reforma de la plaça d'Autoguardiet, que significarà un abans i un després, dignificant el casc urbà, el nucli antic de la nostra ciutat. Serà, ben segur, un nou punt de trobada per rubinencs i per rubinenques. Però, a més, volem treballar per les persones, per la cohesió social de la nostra ciutat. És un element indispensable per al futur de Rubí. Aquesta és la nostra manera d'entendre la política, fer realitat els nostres compromisos, és la nostra manera de fer.